L'agrupació organitza una sèrie de concursos durant l'any. Hi ha uns de socials i uns que repeteixen cada any. En els socials és potser curiós com ha influït la digitalització en el canvi de com eren abans i com són ara, no? Sí, jo recordo que en els meus inicis a l'agrupació s'estava fent amb caràcter formatiu sempre els concursos socials. Però en aquell moment només s'estava fent un concurs social que són entregues de cada mes, es tanca durant l'any, a final d'any, i era un concurs de fotografia monocroma, perquè en aquell moment els que treballaven la seva fotografia era monocrom només, o sigui, laboratori químic, i eren fotografies de 18x24. Aquests concursos eren formatius, de gaire formatiu, o sigui que es tractava d'estimular els socis perquè fessin fotografia i d'alguna manera entressin en una espècie de competició per estimular-los també a anar millorant. El veredicte els feien també membres de l'associació i d'alguna manera l'experiència que agafava l'autor veient i escoltant les pegues i tot el que tenia de positiu com de negatiu cada fotografia, al final li daven una formació que era interessant pels socis, era la forma d'en començar. A partir de ja bastant cap aquí es va sumar la secció de color, o sigui, fotografia impresa en color. Més endavant s'hi va afegir diapositives, que aquestes des de fa 3 o 4 anys han estat substituïdes per la fotografia digital. La fotografia digital actualment ha reemplaçat tot el que és el procés químic, tant de blanc i negre com el de color, amb l'avantatge que si abans amb el color era molt difícil que les persones poguessin treballar-lo a casa seva, en aquest moment, amb la digitalització de la fotografia, tant poden treballar en monocrom com en color, com en fotografia digital, i els mitjans de comunicació han permès l'enviament i la distribució d'aquestes imatges molt més fàcilment. De forma que els concursos socials serveixen actualment per el mateix que es van fundar, o sigui que eren per ensenyar i per estimular els socis a anar millorant fotogràficament, com també, a part d'això, es participa en concursos que organitzen entitats, de diferents entitats, tant de Catalunya com de l'Estat, com internacionals. A partir d'aquí, cada persona que està ja a un nivell més avançat o que simplement té interès en participar, també l'agrupació facilita la participació en concursos externs, inclús en concursos que es participa per clubs, per agrupacions, i d'aquesta manera també s'estimula que els socis vagin millorant fotogràficament.